Desconsiderats. Cínicos. Ineptes. Hipòcrites. Mentirosos. Corruptos. Oportunistes. Insensibles. A veure, la primera cosa que jo vull qüestionar és el terme classe política. Jo crec que hi ha gent que efectivament es dedica tota la seva vida a la política i, per tant, d'alguna manera es pot considerar d'aquesta forma, però hi ha molta gent que ens dediquem una part de la nostra vida o que ens hem dedicat i que després tornem a la nostra professió. L'espectacularitat de molts casos, o bé de secretisme, o bé d'incompetència, que és el pecat pitjor d'un polític, o bé d'estos casos que en diguem genèricament corrupció, com que això és tan flagrant, tan visible, sí que arriba a contaminar la percepció que tenim del conjunt d'allò que, mal dit, diguem, classe política. Eso me parece un gran error, porque no todos los políticos y las políticas son la misma cosa. Entonces deberíamos empezar, quizás, a hablar con nombres y apellidos. Hay gente que ejerce la política con mucha dignidad y con mucha honestidad. Con esa malformación de la realidad lo que estás haciendo es meter en el mismo saco a todo el mundo, con lo cual lo que estás generando en la gente es una apatía y un sentimiento de resignación ante su realidad diaria que le hace no involucrarse en la política y no involucrarse en resolver los problemas del colectivo, ¿no? Entonces, esa lejanía le viene muy bien a esa casta política, precisamente. Això de classe política jo crec que és una utilització molt sesgada per a diluir el desprestigi que hauria d'estar concentrat en els polítics corruptes. Si mirem la situació actual, veurem que la gran majoria de casos de corrupció, de comportaments irregulars que fan els polítics al nostre país són polítics d'un partit molt concret. No és la classe política. Per tant, això de diluir de tots els polítics són iguals, els polítics una volta toquen el càrrec se dediquen a furtar el que poden, a col·locar els col·legues i tal, el que fa és diluir la culpa, i la culpa la tenen unes persones molt concretes. Persones com eixes fan desprestigiar un partit i fan que gent del Partit Popular que tinga les idees clares, que no siga un lladre, perquè és que ara tots els del Partit Popular són uns lladres. Sí, jo tinc vergonya, però molta vergonya de tot el que està passant. És que això està trencant a un tio que tinga vocació de polític i que siga un tio sensato y no un corrupte, que vuelva a trabajar por el pueblo. Yo quiero vivir en un sistema democrático que permita que el agricultor, que la profesora, etcétera, pues puedan llegar a ser mis representantes. Yo no quiero que lo sea alguien que se lo pueda permitir porque es dueño de empresas o tiene algún título nobiliario. O sea, quiero que en ese sentido tengamos la misma igualdad de condiciones a la hora de acceder a poder ostentar una representación. Jo crec que són una ínfima minoria els que entren en política, com diria aquell, per a forrar-se. N'hi ha, però són pocs. Perquè per a forrar-te en política, amb el sou no te forres. Els sous són molt discrets, molt. I en comparació a altres països d'Europa, discretíssims. Clar, forrar-se en política significa que estàs disposat a fer trampa, a fer xanxullos, a fer maniobres fosques, a fer valdre influències, i clar, ja vol dir que eres quasi... Si entres en aquesta intenció ja tens més que vocació de polític, tens vocació d'estafador, no? Però, clar, és el que més se veu, però no deixa de ser una minoria. Como cualquier diputado, como cualquier alcalde, como cualquier político, quiero decir, como cualquier político en España, se reciben regalos. I és molt trist, però s'ha de dir, s'ha de denunciar. Falta moltíssima cultura de la democràcia, moltíssima educació per a respectar les institucions. Si uno realmente es consciente de lo que significa estar sentado en un escaño, debería de tener, un mínimo de respeto a esa institución y a la sociedad valenciana y, por tanto, renunciar a la mínima en que te puedan imputar un caso de corrupción como los 9 casos que tenemos en las Cortes Valencianas. Vamos a tener una contestación inequívoca, y es que van a quedar fuera de lo que es el gobierno de esta comunidad. Los imputados no pueden ser despedidos legalmente, como usted bien sabe. Que ante denuncias de corrupción el Partido Popular ni mira para otro lado ni va a hacerlo nunca. Tens un escàndol brutal de corrupció al partit del govern i que no ha exigit encara ningú a donar una explicació del que està passant, ni el propi president del govern, que apareix en estos suposats papers de Bárcenas. Desde luego, todo lo que se refiere a mí y que figura allí y a los compañeros del Partido Miro que figuran allí, no es cierto, salvo alguna cosa que es la que han publicado los medios de comunicación. És inaudible en qualsevol democràcia avançada europea
seria intolerable, però no només per a la premsa que ho critiquem, sinó seria intolerable per a la pròpia societat. Fue una indemnización en diferido, en forma, efectivamente, de simulación o de lo que hubiera sido en diferido en partes de lo que antes era una retribución. Basta ya de tratarnos como si fuéramos tontos, no somos tontos, y ya basta de tratar así a los ciudadanos de este país. Jo reivindique la responsabilitat ciutadana, és a dir, la gent ha votat a aquestes persones. No? El Partit Popular ha tret majoria absoluta al País Valencià, en concret, després de veure's embolicat en una quantitat immensa de casos de corrupció que han estat absolutament airejats per la premsa. Jo crec que la premsa s'ha comportat bé en línies generals i ha tret a la llum tota una sèrie de casos escandalosos. I tot i així ha tornat a tindre majoria absoluta. Per tant, quan hi ha molta part de la ciutadania que critica els polítics, hem de saber que hi ha una majoria de la ciutadania que ha votat a aquests mateixos polítics, i el vot també és el vot sobretot és un exercici de compromís ciutadà. No? Els polítics d'avui, no, i m'incloc perquè jo estic treballant en aquests moments, no ho estem fent bé. Hem de millorar la nostra capacitat de connexió amb la societat i la nostra capacitat, sobretot, d'escoltar, que em sembla fonamental. No es un problema de los políticos, es un problema de que la política nos concierne a todas y todos y que tiene que haber una democracia participativa en la que el control público de todas las instituciones sea real. Que la política i el sistema s'ha de reformar és una cosa evident, però que l'hem de reformar els ciutadans i l'ha de reformar la política. Qualsevol alternativa a això i a la democràcia, qualsevol alternativa són o militars o les multinacionals, les empreses, els grups de pressió i les elits. Creo que el 15M fue un punto de inflexión en el despertar de la conciencia crítica de la sociedad en el Estado español fundamental. El 15M jo crec que és saludable en el sentit de que posa al descobert l'allunyament entre la classe, entre els dirigents, els polítics, els representants i la ciutadania, i mostra aquesta indignació d'un poc de sorpresa, i com hem arribat a aquest punt, no? Què està passant? Estoy convencidísima de que poco a poco vamos a ir consiguiendo pues que la gente cada vez conozca mejor las alternativas posibles, esté más concienciada, tenga una conciencia crítica, se quiera informar absolutamente de todo e informarse bien, no solamente por los canales tradicionales. La ciudadanía tiene que ser capaz de pedir a sus representantes otra forma de hacer política. Y ya se está haciendo. La ciudadanía en la calle está pidiendo otra forma de hacerlo. Modèlics. Comprometidos. Vocacionals. Propers. Honestos. Honrados. Servicials. Altruistes.